Gràcies, president. Aviam si ho dic bé. Honorable senyor vicepresident de la Generalitat en funcions de president. Fa uns mesos, a instància del president Torra, van nomenar un comitè d'experts per la transformació del sistema públic de salut. Fa ben pocs dies aquest comitè va lliurar el resultat de la seva feina i el govern l'està incorporant amb la seva estratègia de transformació del sistema públic sanitari. La qüestió és la següent. En diverses sessions de control, quan jo preguntava al president Torres en el debat sobre l'orientació política general, també en el debat específic de sanitat, vam quedar que aquest document podria servir com a base per un pacte per la salut que el president Torra considerava indispensable, urgent i el que ens convidava. La meva pregunta és senzilla. Pensen prendre la iniciativa perquè puguem treballar i assolir, si ho fem bé, aquest pacte de salut? Gràcies, diputat. Per respondre, té la paraula el vicepresident del govern. Moltes gràcies, president. Senyor Iceta, vostè ha fet broma amb la denominació, però en tot cas el que nosaltres mai farem és normalitzar la repressió. Dit això, ja ho estem fent. De fet, la consellera Vergés està treballant amb aquesta aliança pel sistema de salut. El dictamen de la comissió d'experts és una base excel·lent. De fet, després d'aquesta comissió d'experts externs, diguem, al govern, malgrat que molts d'ells són treballadors del sistema públic de salut, el que fem és, doncs, a través dels departaments del govern, els gestors que ho han d'aterrar en aquesta comissió interdepartamental, incorporar i veure, doncs, la concreció última de les mesures que es proposen, i en aquest sentit, doncs, la voluntat és de poder acordar amb el màxim d'agents, tant agents del sistema de salut, tant d'administracions com també, evidentment, forces polítiques. Així es va comprometre el president Torra i, evidentment, doncs, el seu govern no pot fer altra cosa que ratificar aquest compromís. Gràcies, vicepresident. Per repreguntar, té la paraula al diputat, com vulgui, senyor Iceta. Gràcies, president. Gràcies, honorable senyor vicepresident de la Generalitat en funcions de president. Potser no he precisat prou la meva pregunta. Pensen convocar els grups parlamentaris per establir el pacte de salut del que es feia ressò, en parlava, el proposava el president Torra? Abans, la senyora Albiach també ha parlat d'aquesta qüestió. Necessitem un pacte, necessitem pressupostos, necessitem professionals ben cuidats, necessitem primària i necessitem enfortir la pública, fet començant totes per P. Nosaltres el que li diem és que el seu govern no practica massa l'acord entre els grups parlamentaris. Miri quantes comunitats autònomes i quants ajuntaments han establert pactes per la reactivació econòmica i la reconstrucció social. Catalunya té el dubtós honor de ser una de les poques comunitats autònomes que ni tan sols ha endegat aquest procés de concertació política. A mi em sembla molt bé i crec que és la seva obligació fer una concertació amb el sector sanitari sobre salut, però també un pacte polític tal com el president Torra havia abocat en aquesta cambra. I per això el torno a cridar novament, a part que el Departament de Salut, lògicament, i com és la seva obligació, parli amb els agents que estan involucrats en la prestació del servei sanitari, també ho fem entre els partits. I esperem que ens cridi el seu govern per, a partir del document dels experts, poder establir aquest debat i eventualment arribar a aquest pacte. Pactin més, concertin més i confrontin menys.